tema? Una persona atándose los zapatos. ¿Pero qué es lo que suele pasar? Hola, perdona per l'espera. Bueno, jo sóc l'Àlex, el jefe d'equipo del grup de gent amb qui estaràs si entres a treballar aquí. I tu ets la Jana, oi? Sí, encantada. Vale. Doncs mira, Jana, explica'm una mica de tu. Per què t'interessa aquesta feina, què fas al temps lliure, experiència... Bueno, el que vulguis. jo vaig veure l'anunci al mòbil i m'aniria bastant bé per compaginar amb els estudis, sobretot. Què estudies? Dret, a la UAB. Hòstia. Un col·lega meu també estudia dret allà. Ah, sí? Xavi Jiménez. Et sona? No. No, Bueno, anem al que importa. Mira, Jana, això que dius és veritat. És una feina perfecta per compaginar amb estudis i projectes personals, vale? Perquè pots venir a marxar quan vulguis i, a més, tu mateixa et fas el teu propi horari. Vale? Jo, per exemple, estic fent un màster en màrqueting digital i segueixo traient matrícula. O sigui que per aquest tema ni et preocupis. Genial. Vale? Em deixes? Sí, ok. Perfecte. Vale. Sense experiència. Bueno, experiència laboral no, però sí que he fet alguns voluntariats, sense cobrar. Vale, doncs aquí faràs voluntariat però cobrant. Mira, t'explico, Jana. Nosaltres som una empresa petitona que acabem de començar i treballem aconseguint socis per les ONGs que ens ho demanen. Vale? Llavors, ara mateix estem en No a la Pobreza, però potser d'aquí un temps estem en un altre. Vale? Vale. Funcionem de la següent manera. En funció dels socis que facis, cobraràs més o menys. Així de fàcil. Vale. Si fas un soci que paga una quota de 15 euros mensuals, tu en cobraries 30. Ok? Imagina't que fas un soci al dia durant un mes, que és més o menys el que demanem a tots els nostres captadors com a mínim. Vale? Doncs cobraries 30 euros per 20 socis, és a dir, 600 euros. Vale? Vale. I si no faig socis? Home, Jana, la idea és que em facis, no? Si no, entendràs que no podràs treballar aquí i, per tant, no et podran pagar. Sí, s'entén. Vale. Però tranquil·la, Jana, perquè, a diferència d'altres empreses, nosaltres donem bonus pels bons resultats. Què vol dir això? Doncs que si tu en una setmana em fas 5 socis, aquella setmana cobraràs 100 euros. Si en fas 10, cobraràs 200. Perquè ho entenguis millor, mira, si tu en un mes fas 2 socis al dia, cobraràs
als 1.200 euros de quotes de soci més 200 euros de bonus setmanals. Per tant, seria 200 per 4 més els 1.200, serien 2.000 euros mensuals. Et semblaria bé cobrar 2.000 euros per mitja jornada? Sí, genial. Perfecte, Jana. Doncs una última cosa i et deixo tranquil·la. Mira, està bé que sàpigues que en aquesta feina, si li caus bé al director, pots arribar a ser jefa d'equipo. ¿Vale? Què vol dir això? Doncs bàsicament vol dir que tens la responsabilitat d'algun captador i que per tant també cobres els seus socis. Vale? Vale. Okay? Si tu fessis 40 socis al mes, jo cobraria tot el meu amb els bonus i a més els 1.200 dels teus socis. Ho entens? Sí. Vale. Doncs, mira, Jana, demà comencen les formacions, jo mateix explicaré com fer l'speech i tot el que necessites saber. Vale. I ja està. Bueno, amb això del Covid tot és una mica més complicat, però la tàctica és somriure amb els ulls. Ven, chico. Spike. ¿Eso qué es? Un blanco genial, ¿verdad? Una persona atándose los zapatos. ¿Pero qué es lo que suele pasar? No tengo tiempo. Ya hablé con tu compañero. No tengo trabajo. Ya estoy en 7 ONGs. O mi preferida. Luego me paso por aquí. Esas son las excusas que suele poner la gente. Y creerme que siempre son las mismas porque la gente no es muy original. Por suerte hemos elaborado una respuesta para todas esas excusas. 1. Si te dice que ya habló con tu compañero, dile que por eso debe pararse a hablar contigo, porque eres el mejor captador de Barcelona. Si te dice que no tiene trabajo, bueno, pues entonces sé crítico. Analízale. Y si da el perfil, ofrécele una de nuestras vacantes. Pero recuerda, sé exigente. Y recordar, chicos, aspirar a mucho es ser un buen aspirante. Si es una señora mayor que lleva un lazo amarillo, le habláis en catalán y le preguntáis sobre los presos políticos. Le decís que os importa la causa, que es súper injusto que estén en prisión y que la ONG también lucha por el derecho a amnistía. Si lleva una camiseta de Iron Maiden, le decís que os encanta el heavy metal y que vais religiosamente cada verano al Resurrection Fest. Y si lleva una tote bag de tela con algún dibujito, lo primero que hacéis es preguntarle su ascendente y su signo del zodíaco. Recordad que a la gente le encanta sentirse única y solo os harán un poquito de caso si los hacéis sentir así. Actuad como si realmente os importara, os interesara cómo es el potencial socio en cuestión. Utilizad siempre el mismo speech, pero reinad los vocos en función de la persona que tengáis delante. Y recordad que vuestra ideología, cuando estéis en la calle, me da totalmente igual. Mira, estamos pensando en un proyecto y es el de abrir un comedor social, ¿vale? Y en este pues van a poder acudir las personas... No pots deixar que passi. No pots deixar-la que passi perquè si no marxarà. Vale? Has de quedar? Mira, la Jana. Doncs això, a poc es van recuperant. Per cert, la mascareta és superguai. Sí, xula la mascareta, t'agrada? Sí, és d'Òmnium Cultural. Sí, és d'Òmnium, sí. Molt bé, que guai. Bueno, estem com molt vinculats al tema també. Vale, chicos, antes de salir, cada uno marca el número de socios que va a hacer. Cuando volvemos, vemos quién ha cumplido su objetivo. Y el que haga más de 3 socios tendrá el derecho a tocar la campana. Venga. Fatu. 1. Venga, Fatu, ponte alguno más. Piensa que si hoy haces los 4, estás dentro. Ya, pero con uno al día ya está bien. Dos. Joel. Ponme 2. Kim. 3. Molt bé, Kim. Jana. Jo 2. 3. Vale, chicos, es muy importante que en la calle llevéis siempre las credenciales. Fatu, ponte las pilas.
Kim. Ya, voy a tope. Chicos, recordad que la carpeta es vuestro escudo y que el boli es vuestra espada. ¿Estamos listos? ¡Estamos! ¿El resto, estamos listos o qué? Venga. Pues venga, hombre, vamos. Venga, hombre, venga. Venga, venga, va. Venga, Jana, va. Vale, Fatu, venga. Molt bé, Jana. Entiendo lo que dices, pero entiende que mis captadores no pudieron hacer nada. Pasad. Te entiendo perfecto, Tomás. No soy gilipollas. Te recuerdo que fuiste tú quien me dijo que en el evento de golf todos salían socios con la máxima cuota. Hicimos un socio, Tomás. Uno porque una captadora le calentó la polla al viejo ese. Oye, Tomás, hablamos luego, si eso, ¿vale? Venga, que vaya bien. Adiós. Sentaos. Perdón por el numerito. ¿Tu eres la famosa Jana? Sí, encantada. Igualment. Mira, Jana, t'explico perquè és molt important que coneixis Sara, ¿vale? Sembla que portes un rendiment increïble i el rati de socis al dia va en augment. És evident que ets la millor treballadora que tenim aquí després d'aquest senyor. Llavors, ara l'Àlex l'hem nominat per vicepresident. I, bueno, per facilitar-li una mica la feina, m'ha comentat que creu que és un bon moment per ascendir-te a jefatura d'equip. Però abans d'això, m'agradaria que m'intentessis fer soci a mi. Si no hi ha cap problema, eh? No és que no cregui en el criteri de l'Àlex, però m'agradaria veure per mi mateix. Vale, cap problema. Què, ho faig aquí? Vale. Aquí. Hola, perdona, una pregunta. Mira, gràcies per parar-te, que avui no s'empara ningú. Em dic Jana, per cert. Com et dius, tu? Vale, quan vulguis. Vale. Hola, perdona. Mira, que estem comparant gent per... Una ONG. És que no m'interessa, gràcies. Vale, Júlia, o sigui, el problema està bàsicament en la manera com pares. Vale? Ho tornem a fer i t'explico. Vale? Vale. Hola, perdona, una pregunta. Mira, gràcies per parar-te, que avui no es para ningú. Em dic Jana, per cert. Com et dius, tu? Júlia. Júlia, encantada, Júlia. Doncs som d'una ONG que es diu No a la Pobreza, no sé si et sona una miqueta. Bueno, més o menys. És per explicar-te una mica els projectes que tenim. Vale. Vale, has vist com t'he parat, Júlia? O sigui, la cosa Sí. està bàsicament en venir en diagonal, no anar de cara a la persona, saps? Perquè si no és com que ja veu que la vas a parar i s'agòbia. Ara, quan estic parlant amb tu, sí que tu planta't, saps? O sigui, obre les cames de manera que tinguis la persona com frontal i no tingui com molta opció a marxar. Vale, sí. Vale, provem un últim cop. Ok. Super. ¿Qué os pasa, chicos? Siempre me pedís que os hable de mi mentor, de la persona que me formó. Yo estaba en otra empresa, con vuestro director. Debía tener unos 16 años y evidentemente era joven e inexperto como vosotros. Era el chico más vergonzoso que hayáis visto en vuestras vidas. No tenía ni idea de nada. Pero él confió en mí, apostó por mí y me enseñó todo lo que sé ahora. Todo. Era el mejor captador que hayáis visto en vuestras vidas. Ahora debe estar por Australia, haciéndose 20 socios al día. Pero por aquel entonces se hacía 10 socios al día. Día sí y día también. Si hoy, faltando solamente 2 días para terminar la semana, cada uno de nosotros la igualara, todos cumpliríamos con nuestros objetivos. La cuestión es que le preguntamos que cómo lo hacía, que cómo era posible. Nos dijo que quería ganar más dinero, que si cobraba 2.000 quería cobrar 3.000. Àlex, un moment, porfa. Sí, ves. Mira, Júlia.
que si cobraba 2.000 quería cobrar 3.000. Y que si cobraba 3.000 quería ganar 4.000. Què? No sé, estic cansada. O sigui, és com que són moltes hores i com moltes formacions i no sé tampoc si és com el que jo volia. O sigui, a més, ni tu, o sigui, bueno, jo no sé quan cobraré, saps? Ni què cobraré. Júlia, o sigui, t'entenc perfectament. De veritat, o sigui, a mi abans em passava el mateix, però és que t'ho juro, tia. O sigui, amb les formacions ho estàs fent de puta mare. És que arribaràs aquí dalt, tia. Tens fusta de captadora, vull dir, ets molt crac, en sèrio, confia en mi. Ja. De veritat. Jana, una cosa, és que a mi aquesta feina no m'agrada. És que això ara ho dius perquè estàs frustrada. Però clar que t'agradarà cobrar bé, no? Sí, clar. Sí. Doncs va, Júlia, tia, de veritat, tu pots fer-ho. O sigui, tens 2 dies per fer 3 socis i jo t'ajudo. Vale? Vale. Vinga, va, tia, a tope, anem. Vale. Bueno, Jana, crec que la teva posició em permet ser bastant sincer amb tu. Sí, clar, vull dir. No m'espantis, Àlex, què passa? Crec que t'espantaré. Avui el director ha sortit al carrer a veure com treballava la gent. I ha vist una cosa que no li ha agradat gens. Jana, la teva discípula estava asseguda en un banc amb el mòbil, mirant... Ja, és que avui la Júlia no estava... A mi no em tallis, guapa. Recorda que sóc vicepresident i estic per sobre de tu. Així que, sisplau, no m'interrompis. El que et deia, que el director ha sortit al carrer i ha vist a la Júlia amb el mòbil en un banc i creu, com jo també crec, que és culpa teva. Jana, saps que si em fa menys de 4 no l'acceptarem, oi? Sí. El període de prova no està sent només per ella, també està sent per tu, per veure si ets o no ets vàlida per la jefatura d'equipo. Això ho entens? La Júlia no està gens motivada. No segueixis així, Jana. Pensa un moment. A què ens dediquem nosaltres? A fer socis? A convèncer. Si la Júlia està desmotivada, l'has de convèncer igual que ho fas amb la gent del carrer perquè es facin socis. Vale. La vida és un speed, Jana. No has de parar quan tens coses. Has d'intentar pujar sempre. Sempre. Perquè si ho deixes de fer acabaràs baixant segur. Vale. I el mínim en aquesta feina no és suficient. El Quim ho està fent molt bé aquest mes. Ningú t'assegura res. Vinga, va, aquí no toque. Va. Què passa? Ahir el Dire et va veure sentada amb el mòbil. Qui? El Dire. No pot ser això. Ja. Bueno, jo ja et vaig dir que a mi no m'agrada anar pel carrer demanant la IBAN de la gent que no coneixo. Bueno, si no ho féssim, la gent no donaria. Tampoc sabem on va. O què passa, que tu sí que ho saps on va? És la nostra feina. Vull dir, com la gent que ven tabac a l'estanc, no? Ja. O prefereixes seguir cobrant 300 euros en un lloc de merda? Tia, però per què t'importa tant? Mira, no només és una prova per tu, ho entens? També ho és per mi. Ja. Va, anem.
Jana, pots venir, que hem de parlar? Un moment, por fi. Un moment, anem 2 a 1. Un segon, dale. Jana? Dios, en serio. Dios, puntaco que flipes. Jana, no pots venir? Un moment. Va, tira. Com que? 2 a 1. Però això no pot ser així, Jana. Escolta. Vale. Què passa? Vale, Jana, el que vam fer no està bé. Jo no vaig fer res. Jana, sí que ho vas fer tu. Però si vas ser tu qui em va dir que ho fes. Quan tornis a parlar d'això tindràs problemes. Jana, però que no és moral, no ho veus? Què tal, noies? No tardeu molt en venir, que comencem la formació ja. Vale, ara venim. No tornis a parlar d'això, vale? Oh, toma ya para tú, no más para mí. Ay, venga. Saps que igualment és... Me cago en... Madre mía. Igual que ja estava el teu. Ai. Venga, va. Oh, no! Com puc fer això, mare meva, és que... Va, més. Toma ya. Bueno, chicos, lo siento, pero hoy Kim era la formación general, ¿vale? Tengo que hablar un momento con Jana. Jana. Ens ha trucat el responsable de No a la Pobreza. Pel que es veu, un soci que vam fer nosaltres li va dir que una noia li va comentar que mentís sobre la seva edat i digués que no tenia cap tipus de discapacitat mental al formulari. Et sona d'algú tot això? No. No em sona. Ha sigut la Júlia. No crec, vull dir, ella no... Ho va fer en el seu últim dia de període de prova. Tu vas estar tot el dia amb ella, no? A nosaltres ens cauen 1.000 euros de multa per l'error. Pot ser que en algun moment marxessis a fer algun soci i no te n'adonessis. Sí, potser sí. Em sorprèn molt, però... No, a mi no. Com pot ser que algú que es fa 3 socis en un dia després és incapaç de fer-ne més d'un? Ja. Bueno, ara que ho dieu, sí que em sona que l'últim noi amb el que estava parlant era un noi així com d'aspecte una mica raro i em vaig aprovar a veure com estava i tenia l'edat, els 23, i tot semblava correcte. Saps que és responsabilitat teva, no? Ho saps? Sí. Crida la Júlia. Com et pots imaginar, una persona que ha fet això no pot continuar treballant aquí. Suposo que no hi ha cap problema, no? No, no.
És totalment comprensible. Tots sabem l'importància de la nostra feina. Dia sí, dia també, al peu del canó. Lluitem per drets de persones que no coneixem, però que ens importen. Per això hem d'aconseguir que la gent doni diners pel que mai donarien diners. Nosaltres no som els paràsits que diuen que som, no. Som persones que busquem una causa justa, que busquem solidaritzar-nos amb tothom i fer el món una mica més igual. Que ens importen les causes justes i que empatitzem amb les persones més desfavorides. Això és el més important. I evidentment, a vegades hem d'incomodar les persones per aconseguir-ho. És molt important que... Molt bé, Quim, molt bé. Deixa que la Jana marqui els objectius, vale? També practica una mica. Júlia, acompanya. Pato? 2. 2 també. Àlex. 4. I jo 3.